Hola, bona tarda. El meu nom és Jordi Boada, soc responsable de l'Agència Local de l'Energia. Primer de tot, agrair-vos que compartiu amb nosaltres aquesta xerrada virtual. És la primera vegada que l'agència desenvolupa aquesta xerrada de forma virtual. Dir-vos també que l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, amb motiu del Dia del Medi Ambient i de la Setmana de l'Energia, ha fet diferents actes i avui el dediquem a l'energia i en concret a l'autoconsum. És important que conegueu els avantatges i inconvenients d'aquesta energia renovable, però també us volien recomanar des de l'agència local que abans de fer una gran inversió sempre és convenient conèixer els nostres hàbits energètics, tenir molt clar quina és la nostra tarifa, si tenim les potències adequades o no. També hem de saber si el nostre habitatge està ben aïllat o no, o el podem millorar. I ja gairebé sense més preàmbul voldria donar la benvinguda al nostre ponent, que en aquest cas és el Manel Rivero. El Manel Rivero és un especialista en educació ambiental, en temes energètics, sobretot en temes també de pobresa energètica. Ell ve des d'una empresa amb molta experiència com és Intian Ruai i simplement donar-li la benvinguda amb el Manel. Manel, com vulguis. Molt bona tarda. Primer, sisplau, a tothom tanqueu el micro. Tanqueu el micro, que si no hi ha sorolls. Hi ha algun problema aquí? Què passa? Un segon, perdoneu, hi ha un petit problema aquí. S'està veient. Tanca la... Bona tarda. Ara. Molt bé. En principi intentem mantenir tots els micros tancats. Molt bona tarda. Gràcies, Jordi. Primer agrair a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú i a l'Agència Local de l'Energia que ens heu convidat per poder fer aquesta sessió. Nosaltres tenim una petita empresa que ens dediquem a la formació amb energies renovables i educació ambiental, però molt relacionada només amb l'energia, eficiència energètica, aparells eficients. I en aquest cas, avui farem un taller, un taller webinar en un format una mica especial, que és digital, per poder arribar a molta més gent. Actualment ja som 37 persones en aquest webinar, vol dir que ha generat interès i és el que ens agrada. De què parlarem a la sessió? La sessió que fem amb l'Ajuntament de Vilanova no és una sessió per vendre plaques solars, sempre ho expliquem. És una sessió en la qual intentarem utilitzar la pedagogia i el contingut suficient perquè entengueu què podem posar en la nostra teulada. El que ens agrada és que la gent entengui què hi ha a la teulada, quines possibilitats tinc, quins inconvenients també, que hi ha alguns, i alhora quins beneficis fiscals puc tenir i, sobretot, els beneficis ambientals finals, que és el que volem aconseguir, a part dels econòmics, que evidentment també en parlarem. Comencem, ens fiquem una mica en matèria. Us he demanat una mica els micros tancats perquè estem gravant i estaria bé, si pot ser que no entrin masses veus pel mig, perquè després aquesta sessió també la pugueu compartir o la pugueu tornar a veure. D'acord? Important, com us hem explicat al principi, si voleu participar, ens podeu enviar un xat. Jo us aniré preguntant directament al xat i podeu anar contestant directament en el xat. Jo intentaré contestar sobre la marxa i al final, quan acabem la sessió, amb el Jordi Boada, tots dos podrem contestar les preguntes que feu i podreu entrar en directe, o sigui, podreu obrir el micro i podrem parlar. D'acord? Llavors, com us deia, el primer que hem d'entendre és per què plantegem autoconsum solar. Molt bé. Estem en moments dels quals parlem d'emergència climàtica.
Per què? Perquè tenim un model energètic absolutament, per així dir-ho, insostenible. No només tenim esgotament, no només en la crema massiva de combustibles fòssils emetem excessiva contaminació, sinó que hem arribat a un punt en què hem de fer canvis per poder produir justament la baixada d'emissions i alhora no carregant-se amb la motxilla energètica que actualment tenim. Algú s'imagina, dintre de 10 anys, seguir consumint combustibles fòssils de la mateixa manera que ara? Segurament algú em dirà, ostres, doncs serà una mica difícil. Vull dir que això sigui possible, no? La situació actual és d'emergència, o sigui, és d'emergència climàtica. Penseu que només aquest augment d'un sol grau respecte als nivells preindustrials estan generant uns desordres climàtics realment preocupants. La previsió és intentar que no arribi, o sigui que màxim ser capaços de pujar com a màxim 1,5 graus entre el 2030 i el 2050. Però clar, si no ens posem les piles avui, el 2030 no arribarem. I a vegades, una mica aquests objectius de reducció del 50% de les emissions pel 2030, 10 anys, i la reducció del 100% pel 2040, clar, heu de pensar que jo a vegades a les escoles els explico als nens que és com si un professor al mes de febrer li diu als alumnes el dia 28 de maig hi haurà l'examen final de matemàtiques. I els alumnes es posen a estudiar el 15 de febrer? No, començaran a estudiar el 27 de maig, el dia d'abans. I això és el que ens està passant climàticament. No estem fent res, perquè si de veritat arribem a tenir els deures fets i quan tinguem l'examen final no ens haurem posat les piles. I llavors serà molt més difícil. Llavors serà molt més difícil a tots els nivells. O sigui, és una mica, aixequem la vista i anem a veure quines són les possibilitats que tenim, en aquest cas, per reduir les emissions cap al 2030. La primera és entendre millor l'energia solar del nostre país. Quin potencial tenim a Catalunya? Aquest és un estudi que s'ha fet, un estudi que s'ha fet a Catalunya, si som capaços amb el sol de produir l'energia actual. Si tenim superfície, sigui teulada en edificis o sigui lloc on arriba sol al nostre país. I l'estudi va concluir que sí, no només que som capaços, que tenim moltíssima més capacitat. Evidentment, és només teoria, perquè després tenim les teulades que tenim i tenim les possibilitats que tenim d'omplir sostre o nau industrial o a terra, com seria una altra manera de produir l'energia per casa nostra. Quan dic casa nostra no només parlo en individualitat, penso com a país. Indústria, trens, m'enteneu? O sigui, globalitat. Fixeu-vos. I justament, com que el futur serà elèctric, 100% elèctric, a vegades no tothom acaba de conceptualitzar-ho ni d'imaginar-s'ho, ja us ho dic jo, el futur, dintre de 10 anys, dintre de 20 anys, serà quasi 100% elèctric. Sempre tindrem algun consum tèrmic amb altres tipus de combustibles, però seran mínims, perquè no es podrà suportar aquesta motxilla energètica. Aquest mateix estudi diu que la solar termoelèctrica, que és un altre nivell de solar, en podríem produir 10,7 vegades l'energia que consumim actualment. Evidentment, l'energia que consumim actualment no és la que hem de produir, hem de reduir la demanda. Si reduïm la demanda energètica, les instal·lacions d'energies renovables que necessitarem seran molt menor que si volem cobrir tota la demanda. Dintre de la nostra demanda energètica hi ha una bona part que és ineficient i una bona part que és inútil. Tenim molts aparells per casa, molta maquinària a vegades funcionant que no cal que estigui funcionant tot el dia de la manera que ho estan fent. I tenim maquinària obsoleta en molts casos. Tenim la indústria que s'està posant les piles però que encara tenim maquinària antiga. O tenim tot el parc mòbil de vehicles que és absolutament obsolet. Aunque creiem que no, que ens sembla que només tenen 10 anys la major part dels vehicles. Doncs és molt obsolet. Un motor tèrmic és extremadament obsolet i molt ineficient, no? Molt bé, seguim. Anem a veure què és el que podem posar a les nostres teulades. Aquí hem posat dues imatges, una d'un bloc de pisos, que fixeu-vos que pel darrere també hi ha
plaques solars. No només en les façanes es pot posar plaques solars, sinó allà on tinguem sol durant la major part de les hores del dia. Només us haig de dir que vivim en el país de les teulades calentes. No us preocupeu, no és res eròtic, és simplement que vivim en un país on totes les teulades els hi cau una quantitat d'energia, una quantitat d'energia que no és necessari, per així dir-ho, que la podríem estar completament aprofitant en tot moment. Anem a veure què és el que podem tenir, quin patrimoni tenim a la teulada. Anem a veure els elements d'una instal·lació solar. O sigui, què és el que es necessita per tenir una instal·lació solar a casa nostra en règim d'autoconsum, sense bateries. Començarem a parlar només del que seria l'autoconsum per poder cobrir la demanda puntual d'energia en els moments que es pot produir, que són hores solars, en els moments que podem consumir, que és 24 hores al dia. Anem a veure com lliguem això. El primer, evidentment, l'element més important, el primer, serien les plaques solars a teulada, que poden estar completament arrapades a la teulada o amb una mica d'inclinació per afavorir la seva producció i el seu rendiment. La segona cosa és un aparell que agafi el voltatge que surt de les plaques solars i la corrent que surten de plaques solars és corrent contínua, amb un voltatge determinat. Però nosaltres a casa nostra necessitem corrent alterna i algú sabria dir a quin voltatge funciona a casa nostra? Podríeu, sisplau, posar... Sí? O poseu-lo en el xat. Si em poseu en el xat a quin voltatge funciona a casa nostra, perquè a vegades... Aquí, 220 no, 230. 230 volts. Fantàstic. Doncs necessitem un aparell que agafi la corrent contínua de les plaques solars i les tradueixi a 230 volts del nostre sistema elèctric de casa nostra, el nostre sistema domèstic. D'acord? Molt bé. Una altra cosa que necessitem perquè funcioni seria un aparell de seguretat, on tenim uns quants fusibles i alguns aparells per poder connectar o desconnectar aquests aparells. Això és preceptiu. És important que hi siguin. Estem parlant d'electricitat. I el convertidor del qual us he parlat abans, que és la imatge de l'esquerra baixa a l'esquerra, és un aparell que si no hi ha xarxa deixa de funcionar. Hem de protegir que, per exemple, en un moment de manteniment de la xarxa, que estan fent manteniment al carrer o en el propi edifici, nosaltres tinguem allà dalt de la teulada 1 quilowatt o 5 o 20, el que sigui, i que estiguem endollant a la xarxa. O sigui, aquest aparell detecta que no hi ha corrent, o sigui, no hi ha xarxa, llavors es desconnecta. Això és obligat compliment, no podem tenir-ho sense que sigui així. Llavors, la tercera és el cablejat, el que va de plaques solars a aquest convertidor, del convertidor a aquest sistema de seguretat, aquesta caixa de seguretat, i la cinquena cosa que tindríem serien els suports, que a vegades, com us deia, el suport podria ser completament arrapat a teulada o podria tenir inclinacions en funció de millorar la inclinació i l'orientació perquè siguin més eficients la quantitat de producció d'energia solar en aquesta teulada. Molt bé, seguim. Anem a veure quines són les variables per optimitzar la nostra instal·lació solar. D'acord? La primera variable, a ningú se li escapa, que hem d'inclinar i orientar. Molt bé. Quina seria la millor inclinació per uns mòduls a Vilanova i la Geltrú? Vinga, aviam, qui sap quina seria la millor inclinació? Cuidado que no estic parlant d'orientació, Primer, inclinació. Quina inclinació li donaríem per tenir la més òptima per una instal·lació solar a Vilanova? Aquí el Sergi ens diu 45 graus. Molt bé. Anem a veure. 48, 37... Molt bé. Aneu posant, cap problema, cap problema. Jo que sempre estic en aula i estic sempre ensenyant alumnes, siguin instal·ladors, enginyers, gent com vosaltres, o sigui, el sector domèstic, que és persones que m'agrada que aprengueu, perquè al final aquestes sessions han de servir per poder aprendre. Aquí ens diu el Jordi, ens diu 10 graus. Molt bé. Quan jo poso i sempre pregunto en quina inclinació, m'agrada també preguntar, molt bé, justifiqui la resposta. Per què una inclinació i no una altra? Clar, imagineu-vos, per què 10 graus i no 45? Doncs anem a veure. Algú sabria explicar el per què? Quin és diríem, el criteri per inclinar més o menys la placa? Vinga, va, qui s'atreveix?
Vale, perquè incideixi el pol... Aquí, la mar ens diu segons la latitud. Molt bé, molt bé, molt bé. Adaptar l'alçada del sol segons temporada, però clar, si està a la teulada és bastant complicat moure aquesta inclinació. En principi, la latitud és el criteri que sempre ajustem per instal·lacions solars. O a vegades una mica menys a la latitud. Què vol dir? Sabeu en quina latitud vivim? Vinga, va, aviam si algú se'n recorda en quina latitud vivim. Molt bé, aquí ens diuen 41, perfecte. Clar, en aquesta latitud, 41 i alguna cosa, aquesta és la latitud, si jo visc a Sevilla, serà la mateixa latitud, i si visc a Berlín, vol dir que la placa solar, en funció d'on la col·loquem, tindrà més o menys inclinació. Molt bé. Si ens ajustem cap a latitud, és on tindrem que a l'estiu és el més proper, el sol està molt més amunt que la inclinació de latitud, perquè la latitud en temporades que no és ni hivern ni estiu és on incidirà més hores anuals de la manera més perpendicular possible. I la segona pregunta és, quina és la millor orientació per a la placa solar a Vilanova? Algú ho sabria dir? Vinga, va, us animo a... Vinga, qui s'anima a dir-ho? Aquí ens diu el sud. Molt bé, el sud. Fantàstic, el sud. Molt bé. I per què el sud? Per què no podria ser el nord? Algú sabria dir quin és el criteri per què ha de ser el sud aquí on vivim? Sud-est, ens diu el Víctor. Quin és el criteri perquè les plaques a Vilanova mirin... molt bé, la mar té nivell. Ens diu perquè estem en l'hemisferi nord. Què està mirant des de l'hemisferi nord? Què tenim al sud? L'Equador. Però i si la instal·lació la vull fer a Buenos Aires? Clar. I si la vull fer a Sydney? I si la vull fer a Sud-àfrica? Molt bé. Clar, què passa? A l'altre hemisferi, les plaques miren cap al nord. Molt bé. O sigui, aquesta seria com classe 0, classe 1 d'inclinació o orientació. La millor és latitud, la segona és hemisferi nord cap al sud. I si visquem a l'Equador? Ostres, si visquem a l'Equador, quina inclinació i orientació li dono? Molt bé, aquí l'acció ens diu planes, fantàstic. Normalment no es col·loca mai pla, es col·loca 5 graus. La gent em pregunta, però 5 graus per què? Fàcil, perquè quan plogui l'aigua netegi la pols i no s'acumuli a la placa. Una miqueta, 5 grauets. Simplement, si estiguéssim a l'Equador, no és el nostre cas. Nosaltres estem entre un pol, estem al mig, pràcticament entre el pol i l'Equador, 41 graus, fixeu-vos. O sigui que si el pol estem a 90, doncs estem a mitges, no estem gaire a prop del... Estem a la mateixa distància, quasi, entre el pol i l'Equador. Molt bé, seguim. Aquí orientació sud, inclinació 35. Fixeu-vos que us hem posat 35. Per què? Perquè al final, on tinc moltes més hores de producció, perquè el que m'interessa en autoconsum sense bateria és la màxima producció solar anual. Llavors la baixem una miqueta, la inclinació, i tindrem una mica més de producció anual. Si, per exemple, la instal·lació fos una instal·lació autònoma amb bateries, justament la inclinació seria 50 graus. O sigui, ens anem a 7-8 graus per sobre per aprofitar la menor irradiació de l'hivern, perquè a l'estiu anem sobrats. És l'hivern que tindríem menys hores solars. En aquest cas, autoconsum, ens movem entre 35 i 40 graus. La majoria d'instal·ladors la posen a 35. Fins i tot veig moltes instal·lacions a 30 i fins i tot a menys per adaptar-se a teulades amb inclinació o amb molt poca inclinació. Molt bé, però fixeu-vos, hi ha gent que les posa al sud, a l'est, a doble cara, a façana... Aquí en el nostre país no és massa habitual. Quan viatgem per Europa, vas a Suïssa, per exemple, i hi ha plaques solars mirant cap a tot arreu, perquè tenen tan poques hores de sol que el que fan és intenten aprofitar tot el que poden. Nosaltres, en el benentès de que hem de fer instal·lacions el més petites possible i el més eficients possibles, el que intentem és que la gent orienti i inclini el millor possible. Però si no és exactament una bona inclinació d'orientació, no us preocupeu. L'únic que es fa és sempre sobredimensionar la instal·lació per compensar la falta d'una bona orientació i inclinació. Fixeu-vos, que són teulades que tenen una mica cap a tot arreu. El Sergi ens diu, i en mixta, autoproducció més bateria, nosaltres no recomanem bateries en vivendes particulars que tinguin connexió a xarxa. Això no vol dir que no puguis fer-ho i que existeixen kits per fer-ho. No ho recomanem per molts motius, que els explicarem al final de la sessió.
Molt bé. Fixeu-vos que la inclinació i orientació òptimes, diríem que el 100% en el nostre lloc, aquí on vivim, estaríem dient això que dèiem, no? D'uns 35 graus, fixeu-vos el puntet negre allà al mig, 35 graus seria l'òptim, però fixeu-vos si ens anem que no està completament orientat al sud, que tenim un sud-est. Fixeu-vos, no hi ha tanta pèrdua, o sigui, recol·locar plaques una mica cap al sud-est, una mica cap al sud-oest, no hi ha tanta diferència. Evidentment, si està mirant completament cap a l'oest, a 35 graus sí que hi ha una diferència de pèrdues del 10, el 20, el 30%. Però amb una inclinació, per exemple, un sud-oest, i una inclinació només de 30 graus, per exemple, la pèrdua seria poc més del 5%. Potser un 10 en algun lloc. Vol dir que no patim, si no estan exactament col·locades com ens agradaria que estiguessin. Molt bé. Superfície necessària per un quilowatt pic. Clar, la superfície necessària, a vegades en parlem que quants metres quadrats necessita la teulada? Molt bé. Un quilowatt pic necessita entre 6 i 8 metres quadrats. Què ens passa quan la teulada és plana i és molt petitona? Com que s'han de posar en 2 línies, llavors en parlem que el doble de metres, entre 10 i 16 metres quadrats. Igualment no us ha de preocupar gaire. Teniu teulada, en principi quasi tots tenim teulada de sobres, exceptuant algun bloc de pisos que és molt alt i que hi ha molta gent vivint a sota, però això normalment ho deixem per grans ciutats. Vilanova no té gaires edificis d'aquests tan alts de 12 o 14 pisos. Sé que hi ha algun que és altet, però majoritàriament són blocs de pisos més aviat petits. El tècnic municipal, el Jordi, ens diria amb més exactitud què és això. D'acord? El següent, anem a veure aspectes energètics i econòmics. La primera, energia produïda per cada quilowatt pic, vol dir per cada 1.000 watts instal·lats a la teulada, aquí, en aquesta latitud, aproximadament produïm 1.500 quilowatts hora a l'any. Què vol dir? Que si estic a Sevilla, doncs produiré entre 1.800 i 2.000 quilowatts hora a l'any. Però si estic a Berlín, estaré produint 750 quilowatts hora a l'any. Vol dir que també depèn allà on ens col·loquem. El Mediterrani, Vilanova, és fantàstic per produir amb el sol. Està en un lloc fantàstic. Teniu sol, tenim tots un bon sol, però Vilanova, pel fet d'estar al Mediterrani, jo sempre parlo de la franja mediterrània, doncs tenim més hores de sol que, per exemple, al Pirineu. Doncs sí, aunque el Pirineu, quan surt del sol, és fantàstic, però menys hores anuals. Potència necessària per a una casa mitjana, una vivenda mitjana, entre 1,5 i 2,5 quilowatts pic. Què passa? Cadascú ha d'adaptar la instal·lació a la seva demanda. Fixeu-vos, producció aproximada per una instal·lació entre 1,5 i 2,5 quilowatts pic és de 2.250 a 3.750 quilowatts hora l'any. Aquesta és la producció. Algú em sabria dir quanta energia gasteu a l'any a casa vostra? Sisplau, aquest és el número 1 d'instal·lació solar. Vols instal·lar solar? Molt bé. Quan gastes a l'any? Si no sabem quan gasteu a l'any, és molt complicat projectar una instal·lació solar adequada. Aquí en diu Olació 3.600 quilowatts hora. Fantàstic, això són 10 al dia. Molt bé. Tens la mitjana anual estatal. Molt bé. Algú més sap quants quilowatts hora a l'any consumiu? I aquesta dada la podeu saber a través del rebut elèctric, només que agafeu un rebut elèctric, busqueu en dades del consum, allà on està hi ha com unes barres mensuals de consum, que és una mica d'estadística, a sota en lletra molt petitona la companyia ens ho diu. Jo no recomano ni una instal·lació solar que no sapigueu quants quilowatts hora esteu consumint cada any. Aquí un usuari que ens diu JR, 2.294. Molt bé. Clar, a ningú se li escapa que quan més consum tinguem, més gran serà la instal·lació solar. Quan menys consum tinguem, menys plaques solars necessitarem. I una pregunta així a bote pronto, diríem, i què us sembla que és més econòmic? Intentar cobrir els mals consums d'una vivenda? Posar més plaques solars per cobrir una nevera vella, aparells ineficients, bombetes no de LED, sinó ineficients, i mals consums interns? O canviar tots els electrodomèstics i tots els aparells consumidors de la casa cap a un model eficient? Què us sembla? Què seria més car? O què seria més econòmic?
posar més plaques solars o intentar ser eficient? Perquè aquesta és una pregunta molt important. Ens hem de fer una mica d'introspecció. Clar, si canviem electrodomèstics i som eficients, la instal·lació solar serà molt petita. De fet, hi ha molta gent que amb un parell de plaques solars a la teulada en tindria prou. Vol dir que moltes vegades quan intentem fer aquests projectes tan xulos, molt interessants de fer, no dic que no s'hagin de fer, de cafè para todos, venga, equipos de 1,5, equipos de 2, equipos de 2,5. Bueno, un moment, anem a fer l'estudi primer previ de consum, anem a veure si ho podem adaptar. Tothom haurà de tenir plaques solars a teulada? Doncs clar, evidentment, però anem a adaptar-ho perquè sigui el més eficient possible. JTR ens diu reduir i produir, evidentment. Justament, el que hem de fer, quan més eficients siguem, més petita serà la instal·lació solar, menys inversió haurem de fer i més fàcilment cobrirem amb les plaques solars tot el nostre consum. Evidentment, aquí ens diu un usuari que ens diu host, no té cap nom, 11.000 kWh anuals, segurament ja és la calefacció, espero que sigui en calefacció. Clar, produir això amb el sol és una instal·lació molt més gran. Seguim. Molt bé, el primer, anem a entendre com són les instal·lacions solars, quines són les capacitats i possibilitats que tinc. Possibilitat 1, producció solar igual al consum de la casa. Ni es compra ni s'injecta electricitat a la companyia elèctrica. Però quan diem producció solar en consum de la casa no és anual, és hora per hora. Cada dia estic produint just el moment que estic consumint i lligo el consum a la producció. Vol dir que és molt eficient. I trec del mig un quilowatt-hora que té un cost elevat. Molt bé. Segona possibilitat. Producció solar menor que el consum de la casa. Vol dir que amb la producció solar estem produint, major. Estem produint, menor, volia dir menor, estic produint menys energia que la que necessito, i una part la produïm amb les plaques solars i la resta la comprem a la companyia elèctrica, que és un mixte de començar a fer una instal·lació el més ajustada i no sempre hem de ser capaços de produir exactament el que consumeix la nostra vivenda, aunque és l'ideal, evidentment. Ens diu per aquí el Jaume Safont, i si volem produir per un cotxe elèctric, bé, però això és otro tema. Vull dir que sí, i tant que és possible, i és desitjable. Però, en tot cas, hem de veure com es fa, quanta energia necessitaré per aquest vehicle i en quin moment estic carregant. Perquè el nostre vehicle és possible que estigui fora quan jo estic produint amb el sol, perquè estem treballant o estem estudiant. I només el pillo el cap de setmana. I llavors hem de tractar molt la potència contractada i, evidentment, la quantitat d'energia que hem de produir per aquest vehicle. La segona, RAI, ens diu 728 kWh a l'any. Fantàstic, entenc que és l'any, Molt baixa aquesta demanda. Vol dir que amb una instal·lació petitona té més que de sobres. I com us deia, i la tercera possibilitat és producció solar, més que el propi consum de la vivenda, amb la qual alimentem el 100% del consum elèctric de la llar i la resta l'injectem. Aquí hem posat un preu 0,04. Bueno, és variable. Cada companyia l'adapta a un cost del PVPC. Vol dir que tenim mesos que ha baixat a 2 i 3 cèntims, que això no ho diu ningú. Hi ha mesos que hem tingut 4 i 5 cèntims, però vol dir que és fluctuant. Març, abril i maig amb un PVPC, o sigui, un mercat molt a la baixa, perquè hi ha hagut molt poca demanda. Demanda particular sí, però d'industrial no. El que ha passat amb el preu de la compensació solar és que ha baixat moltíssim. Fins i tot hem arribat per sota de 2 cèntims. Bé, però això no ens ha de fer tirar endarrere la nostra instal·lació. Només hem de conèixer aquesta disponibilitat. Llavors, què passa? Fixeu-vos que serien 3 possibilitats. Una és el mateix que consumim, produïm en el mateix moment. La segona, producció solar menor que el consum, estem consumint i comprem a companyia. I la tercera, producció solar superior al consum i l'estem, entre cometes, vertent a la xarxa. En tots 3 casos és sempre hora, no anual i dia, sinó cada hora estic produint el mateix, més o menys que el moment de la meva demanda. Què passa? Si jo produeixo excessivament energia, o sigui que dic, vinga, una instal·lació de 20 quilowatts que vull produir molt, llavors ens tracten com un productor. No som
consumidors, no són prosumidors. El que em passa llavors és que la companyia no me'ls abona tots els quilowatts hora. Per què la companyia no paga quilowatts hora? Cuidado que aquest nom a vegades incita a l'error. I el sobrant me lo paguen. No, el sobrant me lo compensen. Mai hi haurà diners en positiu per l'usuari. Simplement em van descomptant cada quilowatt hora que hagi sobrat. Si m'han sobrat 50 quilowatts hora i he comprat 50 quilowatts hora, un per l'altre, però me'l compensen a 2, 3, 4, 5 cèntims perquè jo l'estic comprant amb impostos a 17. M'enteneu? Clar, això s'ha de tenir ben clar, perquè si no indueix error. Tot el sobrant te lo vendo y hago negocio. No. Això és com el que fa tomàquets a casa seva, és autoproducció. Jo faig tomàquets a casa meva i el sobrant el regalo al veí. Si intento vendre els tomàquets tinc un problema, perquè hauré de pagar impostos i hauré de muntar una parada o una botiga, i llavors no és el cas. Estem parlant d'autoproducció. Aquell que vulgui produir i guanyar-se la vida amb solar és altra línia, no és autoproducció. Ha de muntar una instal·lació solar gran i apa, a vendre, cap problema. Dona't d'alta, autònom, paga impostos, liquida IVA, lo normal. I també és possible, però és altre nivell ja. Aquí estem parlant d'autoproducció. Jo me lo guiso, yo me lo como. Produeixo el que necessito. S'ha entès això? Algú té algun dubte sobre això? Sí? S'ha entès? Ha quedat clar aquesta explicació? Sí? Vale. Molt bé. Anem a veure una instal·lació de 1,9 kWh que seria per cobrir una instal·lació mitjana, un consum mitjà de 3.000 kWh a l'any. Qui gasta 700 no necessita 1,9, però qui gasta 5.200 potser no arriba. Simplement perquè tinguem una mica aquesta dada. És per poder treballar sobre un cas. En cap cas us estem intentant vendre que compreu 1,9 kWh, un quilowatts pic, vull dir. Simplement que sapigueu quines dades té i quin seria el cost i més o menys quan produïm. El primer, producció aproximada, uns 3.000 kWh a l'any. Això és el que aquí, en aquest cas, a Vilanova, podríem arribar a produir. Us deia, a Sevilla més, a Berlín menys. La segona, estalvi d'emissions. Evidentment, com que estem traient 3.000 kWh, 2.970, el que estem fent és treure emissions 716 quilos de CO2, que és la mitjana del pool energètic, del pool elèctric que arriba a casa nostra. Aunque jo tingui comercialitzat amb una companyia 100% renovable, que segur que més d'un de vosaltres segur que la teniu o la tindreu, el mix energètic és el que és. I llavors és millor ser coherent i rigorós i donar la dada que toca, que aquests 3.000 kWh signifiquen 716 quilos de CO2 d'emissions. És el que treurem produint aquesta energia, que és el que llavors sí que garantim que jo l'estic produint i jo l'estic, entre cometes, compensant. Un preu aproximat? Bueno, hi ha molts preus, entre 4.500 i 5.500 euros. Per què? Depèn de moltes coses. Depèn de la teulada, depèn de si estàs adherit a un grup de compra, depèn de si el vols fer de top gamma, top 10, amb màxima qualitat, un kit d'aquests que me'l venen només per mi, o estic comprant un equip de molt bona qualitat, però que m'he agregat a un grup de compra, sigui d'una companyia, sigui d'un grup de veïns, o el que sigui. Llavors el preu és una mica variable. No ens ha de preocupar. L'estalvi econòmic amb autoconsum del 100% serien de 505 euros l'any màxim. Màxim, o sigui, anant al tope d'estalvi que puc ser capaç de produir amb aquest autoconsum. Vol dir que aquells que us vulguin vendre que un equip d'energia solar us estalviarà tot el rebut de la llum, no és cert? No, tenim la potència contractada que s'ha de mantenir i els impostos, amb la qual l'energia a la nit seguiré comprant a companyia. Si tinc una discriminació horària serà molt barata, però si no, el que tindrem serà que jo haig de seguir connectat a companyia. Sí, s'entén això? Bé, això que us dèiem abans de quan produeixo, quan... Molt bé. El que vull que entengueu és que l'energia sobrant és el vermell, l'energia autoconsumida, just que caso, és la groga, i la que haig de seguir comprant és a la xarxa elèctrica, la blava. Vol dir que jo haig de seguir connectat a la xarxa. De fet, la millor bateria és la xarxa. Quan tinc sobrant la fico allà i quan la necessito la compro d'allà. Perquè la xarxa l'hem pagat tota la vida. És nostra.
no és de ningú més. Llavors, val la pena seguir connectats a la xarxa. Nosaltres no recomanem posar bateries, exceptuant vivendes completament aïllades. Com a mínim, de moment. Bé, seguim. Preu aproximat, tornem una altra vegada, 4.500 i 1.500 euros, que us ho deia, i l'estalvi econòmic amb autoconsum del 30%, com a màxim, són capaços d'estalviar aproximadament 254 euros l'any, com a màxim. Molt bé. Seguim. Ara anem a veure què és el que passa en el vostre ajuntament. És fàcil, és difícil. Ara us donaré unes dades molt bàsiques que després amb el Jordi les ampliarem. I qualsevol dubte, escriviu-lo, sisplau. Aquesta dada del 30% que us explico és perquè amb autoconsum és aproximadament la mitja que aconseguim de totes les instal·lacions solars que coneguem, que en coneixem moltes. Hi ha gent que arriba a tenir a estalviar amb autoconsum, vol dir autoconsumeix el 30% del que produeix. Perquè penseu que quan estic produint a màxim, a vegades no estic a casa. A vegades estic de cap de setmana. A vegades poso la vitroceràmica durant una hora, consumeixo més que estic produint i quan la vitroceràmica cau, estic produint més que consumeixo. Vol dir que és molt difícil lligar exactament la producció amb l'autoconsum, o sigui, la producció amb el consum. Sí que és recomanable que quan tenim solar autoconsum, aneu ficant en hores del migdia solar tota la maquinària que pugueu, no tota l'hora, per evitar problemes amb la sobrecàrrega de la potència contractada, però sí una mica programar i fer aparells, fer anar aparells que podrien anar molt bé que s'estiguin aprofitant la producció solar. Ara, no oblidem que tenim també consum nocturn i que podríem tenir una discriminació horària que contractant amb una companyia, a la nostra companyia, una discriminació horària, podria estar comprant companyia molt barata. Llavors, tinc consums que a vegades és difícil de casar amb el sol, no cal sobredimensionar la instal·lació solar per intentar cobrir un consum que només funcionarà unes hores a l'any. Hi ha gent que em diu, però quan posi la bomba calor, però això són 60 dies a l'estiu i 90 dies a l'hivern. I què faig amb els altres 170 dies de l'any que no utilitzo la bomba de calor? Què faig amb aquesta sobreproducció solar? No me l'abonaran, O sigui, només em compensaran el mateix que hagi comprat. Vol dir que si produeixo 200 en un mes extras i he consumit només 100, només em compensaran 100, Els altres els regalem. No passa res regalar, Hem de ser generosos. Els que instal·lem plaques solars de teulada sempre som generosos. Doncs clar que sí, però no pensem en els diners. Simplement regalem-ho i que li vinguin al veí. Però m'enteneu, O sigui, m'agrada deixar aquest aspecte una mica clar, perquè a vegades escolto instal·ladors que diuen coses que no toca o gent que li han dit, que m'han dit. Això és la realitat. Molt bé, seguim. Bonificacions de l'Ajuntament justament de Vilanova. Perquè, clar, cada ajuntament ajusta, amplia, millora les recomanacions generals de la Diputació de Barcelona. Vilanova, que fa molts anys que està treballant aquests temes, justament en té una bona bonificació. Fixeu-vos, 40 al 50% de descompte de l'IBI durant un màxim de 3 anys. Ostres, això és una bonificació molt bona. Penseu en l'IBI, el que pagueu d'IBI anual, i amb 3 anys de bonificació, la instal·lació s'ha pagat el 50% del cost. Clar, un IBI de 700 euros, la meitat, 350 euros, fixeu-vos. Un IBI de 1.500 euros, quin és el límit? El 50% del cost de la instal·lació. Si la instal·lació ha fet una inversió, no sé, de 5.000 euros, com a molt en bonificació d'IBI serà la meitat. Amb l'ICIO ja, que és l'impost d'obra, hi ha un 50% d'ajut. Vol dir que aquest impost que es pagaria, està entre cometes, es pagaria molt menys. I què es necessita per fer instal·lació a Vilanova? Una comunicació prèvia molt senzilla. Una memòria tècnica, no cal projecte tècnic, només amb memòria. Vol dir quins elements aniran allà dalt, quantes plaques, quina potència, quina tarifa, quina instal·lació, com s'anclaran. Ha d'estar instal·lat, la instal·lació ha de ser per un instal·lador tècnic competent, ha de ser una empresa. No pot fer un particular, perquè, clar, un ajuntament ha de garantir que les instal·lacions estiguin ben fetes. Un cop de vent de la gota freda o d'un temporal com aquest que hem tingut fa 4 mesos o fa 9 mesos, imagineu-vos que una placa solar surt volant,
ho ha de fer un instal·lador realment competent. I el tercer seria que a vegades es necessita llicència. Clar, hi ha edificis catalogats en el centre que sempre es demana, és preceptiu, però no tothom. O sigui, això de la llicència és perquè s'ha de demanar prèviament. El millor és consultar serveis tècnics. Aquí el Jordi Boada es diu esclafit, això, un esclafit. Molt bé. Aquí, seguim. Perquè tingueu una mica d'idea, una instal·lació de menys de 5.000 euros, el cost d'instal·lació solar, que tingui una estalvi energètica social d'entre 1.000 i 1.500 kWh a l'any, que és relativament fàcil, 40%, 45% de la seva producció, tindria una bonificació de l'IBI del 40% i un màxim de 3 anys. Una inversió de més gran, d'entre 5.000 i 15.000, té amb una estalvi social superior a 1.500 kWh a l'any, tindria una bonificació del 50%. I després, una instal·lació solar amb més inversió per sobre de 15.000 euros tindria un estalvi energètica social, que tingui un estalvi energètica social per sobre de 100.000 kWh a l'any, tindria una bonificació de l'IBI del 50%. En tots casos, màxim 3 anys. I ara hi ha l'última imatge. Si teniu algun dubte, sisplau, aquí mira el Francesc, això. Molt bé. Aquí, i el Jordi Boada ja està contestant al Francesc que preguntava, això mateix. Bé, i les bonificacions fiscals que hi ha en solar fotovoltaica en plurifamiliar, que seria diferent d'unifamiliar. La plurifamiliar vol dir veïns, blocs de pisos que un veí, 2 veïns, 3 veïns, bueno, si és un veí és unifamiliar, però si són 2 habitatges, 1, 2, 3, 4, 5, 6, té bonificacions que va baixant en funció de la instal·lació que hi hagi col·locada. S'entén que és un quilowatt mínim per instal·lació, no es pot col·locar menys, però que sigui bonificada. Podeu col·locar les instal·lacions que vulgueu. I la tercera seria que com us podeu assabentar d'on estan les bonificacions? Molt fàcil. Busqueu la pàgina web de vilanova.cat, busqueu en tràmits i gestions, obriu l'informació administrativa i us aneu a ordenances fiscals. I aquí ràpidament trobareu l'ordenança que explica tot això que hem explicat abans. Si voleu, ara quan acabem la sessió, que ja queda poquet, el Jordi Boada us podrà ampliar millor amb més dades, amb dades més concretes, perquè ell ha treballat molt aquesta ordenança i se la coneix molt millor que jo. D'acord? Llavors, una mica anem a optimitzar aquesta instal·lació de la qual us hem parlat. El primer, si som autoproductors, us deia abans, hem d'intentar col·locar que la nostra contractació tingui discriminació horària i programar aparells potents a hores de producció solar. Quins són els aparells? Doncs tots aquests. Evidentment, no els poseu tots alhora, que llavors tindreu un problema amb la potència contractada. Si no aneu posant un darrere l'altre, aprofiteu que hi ha sol. Si hi ha un dia de pluja, no us preocupeu. La instal·lació solar produirà molt menys i pràcticament no deixa de produir, sempre produeix alguna cosa. El 10%, el 15%, el 20%, el 30%, sempre produeix. Mai és zero, zero és de nit. Un dia nublat i plovent, fins i tot plovent, nosaltres hem mesurat i arriba a produir el 2%, el 5%, vull dir que zero no és. Ara, si evidentment, si tenim 1,9 kW, col·locats a la teulada i estem produint la màxima radiació solar, com avui, per exemple, que ha fet un dia esplèndid, la millor part del dia, doncs tenim 1.900 watts, que estan només proper a 1.900 watts, que s'està produint a la teulada. Vol dir que puc posar un rentavaixelles, puc posar la vitro, puc posar aparells que consumeixin i els poso un darrere l'altre. O sigui, vaig fent com l'efecte cremallera. Vaig posant un darrere l'altre per tenir la màxima optimització de la instal·lació. I, evidentment, puc tenir recàrrega del cotxe elèctric, que és el que us he dit, que després en parlem una mica. Evidentment, però el cotxe elèctric podríem tenir una discriminació horària DHS amb 3 períodes de facturació, que de 1 de la matinada a 7 del matí és extremadament barat i carregar a la nit. I el cap de setmana, que estic per casa, carrego el cotxe a l'hora punta del migdia. Vigilem que el nostre cotxe, el nostre punt de càrrega, ha de tenir que la potència contractada no arribi al tope de la potència contractada, perquè si no engegaré el cotxe, posaré la vitro i tindré algun problema, justament perquè tot alhora no ens donarà la nostra instal·lació. Molts cotxes elèctrics pots regular la quantitat de potència a la qual carrego. Us ho dic en primera persona, que jo en tinc un vehicle 100% elèctric. I jo regulo quan vull que el meu cotxe carregui, quan vull en quina hora i, a més, en quina potència vull que carregui.
Mira, el Francesc em diu si s'ha demanat llicència abans del 30 de juny, el termini per demanar l'ajut acaba el 31 de juliol. Ara bé, encara no tenim clar a partir de quan es pot demanar l'ajut. Algú de l'Ajuntament us ho pot dir? El Jordi Boada us ho aclarirà. Seguim. Vinga, fixeu-vos. Però després tenim una nova possibilitat, que és la que jo també animo a la gent a tenir. Hi ha gent que no podrà tenir mai plaques solars de teulada perquè els veïns no se posen d'acord, perquè viu un bloc de pisos difícil o pel que sigui. Doncs podem tenir el que se'n diu instal·lacions derivades, que són les participacions col·lectives d'instal·lacions comunitats veïnals. Són comunitats energètiques que, unint-se als veïns, poden tenir instal·lacions amb un cost molt menor. Fixeu-vos, cada 100 euros aportats podem tenir aproximadament una producció de 200 kWh a l'any. Si aportem 1.500 euros, una producció de 3.000 kWh l'any. Aquest és un preu mitjà, Segurament, si a la instal·lació som 3 veïns, doncs és possible que l'aportació sigui més elevada. Però si som 50 veïns, imagineu-vos, sostre públic, sostre d'una escola, sostre d'un poliesportiu, sostre d'un centre comercial. O sigui, aquí hem de començar a pensar en què podem fer per aprofitar aquestes teulades que estan desaprofitades actualment. Abans us he dit que per produir 3.000 kWh l'any havíem d'invertir al voltant d'entre 4.500 i 5.000 i 5.500. Fixeu-vos, per produir el mateix en col·lectiu. Menys implicació vol dir que amortitzacions molt més ràpides. I estalvi econòmic anual, com que aquí la compensació s'ha de veure si és dinàmica o estàtica, vol dir si la puc fer directament al meu rebut o pot ser que es compensi amb algú que estigui consumint en aquell moment, tindrem aquesta reducció anual de 150 euros. Fixeu-vos. I estalvi d'emissions, tornem a la mateixa xifra, 720 quilos a l'any, perquè estic produint 3.000 kWh l'any. Que és el seu equivalent en la xarxa elèctrica. Fixeu-vos, anem a veure aquestes emissions, perquè moltes vegades ens pregunten, escolta, però les plaques solars també produeixen i contaminen, no? Anem a veure. Evidentment s'han de produir, però fixeu-vos les emissions en centrals elèctriques, aquest és un estudi europeu, que moltes vegades ens parlen que, per exemple, la nuclear no contamina amb CO2. Ui, que no contamina. Contamina amb un residu molt pitjor, però 1 milió de vegades pitjor que el CO2. Però, evidentment, el CO2 només es contempla el CO2 en la creació de la planta nuclear, per exemple, i en tot el que és el transport del seu combustible que està associat a emissions de CO2. Però fixeu-vos, les que menys emissions de CO2 tenen per planta. Fixeu-vos, el solar fotovoltaic està a baix de tot, té unes emissions baixíssimes. Molt bé, seguim. Fixeu-vos, una instal·lació per una família mitjana, com us deia, tenim un consum elèctric de 3.000 kWh a l'any, aquesta és una mitjana, que cadascú ja m'heu dit que teniu diferents, perquè aquesta és la mitjana. Unes emissions... Ai, perdó, que l'he donat sense voler. Tenim unes emissions de 723 quilos. Fixeu-vos que en la mobilitat, 15.000 km l'any, que és una mitjana, qui té 2 cotxes i fa 30.000 km l'any, doncs multipliqueu per 2. Tenim unes emissions de 2,3 tones de CO2, 2.300 quilos de CO2 l'any, i la calefacció a gas, si és que tenim gas, que el que no tingui, que no se senti al·ludit, 10.000 kWh de consum anual de mitjana, qui té una casa molt gran consumirà el doble o el triple, que s'apliqui la multiplicació fàcil de dir, si jo consumeixo el doble, emeteixo el doble. Una mitjana, una família mitjana, que consumeix aquesta quantitat d'energia, té unes emissions de 5 tones de CO2 anual. Clar, anem a veure què passa amb una instal·lació solar. Clar, amb una instal·lació solar de 1,9 kWh podrem reduir 719 quilos de CO2, vol dir el 14% d'aquesta emissió. És una mica, ho fem així perquè veieu quan fem implicacions d'inversió en instal·lacions solars o biomassa o el que sigui, o en aïllar casa meva, o en canviar un vehicle, cada cosa té una reducció de CO2 determinada. Molt bé? I aquí seria una mica com en l'última imatge, perquè ens quedem una mica amb el regust de dir, escolta, jo vull reduir la meva demanda i les emissions de CO2, però alhora també volem
acompanyar, per així dir-ho, aquesta instal·lació d'una reducció de CO2 i de reducció de diners i fer una bona inversió a la teulada. Jo el que sempre recomano són 3 coses. La primera, tingueu dades de casa vostra. Us recomano que entreu a e-distribució. Us ho poso aquí, us posaré ja us ho diré, us posaré la pàgina web en la qual podeu aconseguir totes les dades elèctriques de casa vostra. Per què? Perquè significa i és interessant que tingueu les dades a les mans. Molt fàcil, perquè si entreu aquí i us podeu baixar, aquí copiar, perdó, és que estava fent justament sobre la marxa. Aquí li dic a tothom. Aquí. Aquesta dada, entreu aquí, doneu-vos d'alta, baixeu-vos les dades de màximetre, curves de consum, que aquestes dades quan les tingueu, si teniu tot això en les vostres mans, és més fàcil que sapigueu i controleu més la instal·lació que us vulguin vendre a la teulada. Jo recomano això. També recomano més coses. Una, quantes més dades tingueu de casa vostra, millor. 2, 1 euro a la teulada és més rentable que 1 euro al banc. Us poso un exemple. 1.000 euros en el banc, com us despisteu, us cobraran manteniments. 1.000 euros a la teulada m'està rentant aproximadament entre el 4,5 i 5%. Vol dir que m'està rentant molt més que el banc. Un banc, perquè em doni alguna cosa per aquests diners, és molt difícil, ara el diner no val res. És molt més interessant tenir-los a teulada que al banc. Tercera cosa, no us quedeu amb una sola proposta solar. Mireu altres propostes, consulteu a més d'un instal·lador, mireu, apropeu-vos a les compres col·lectives que allà s'aconsegueixen bons preus, però que no caigueu en la trampa de posar més plaques solars de les que necessiteu perquè acabaríeu tenint una instal·lació menys eficient del que voldríem. Us invertireu diners que no són útils, d'acord? I fins ara, us ha agradat? No us ha agradat? Ara el Jordi entrarà, podrà també entrar a la sessió, podrà parlar i pregunteu-li coses que necessitem o que tingueu de dubte, d'acord? Jo ara el que faig, pararé això.